Hola, aquest joc es diu Batalla de Genios. Aquest joc consisteix en ser més ràpid al col·locar les peces del teu contrincant. Aquest joc és de dos jugadors i cada jugador té 9 peces de colors i 7 bloquejadors de fusta. Hi ha 7 daus amb 6 cares cada un. Cada dau té un número de l'1 al 6 i una lletra de la A a la F. Per exemple, F2. Un dels jugadors tira els 7 daus. Pot ser sempre el mateix o canviar de jugador. Quan un dels jugadors ha tirat un dels daus, o sigui, els 7 bloquejadors on toca. I quan ja estan col·locats, comença la partida. Un dau i un bloquejador com aquest. El jugador que abans fiqui les peces de colors és el guanyador. Es poden fer tantes partides com vulgui. Moltes gràcies per veure aquest vídeo i gaudir jugant a aquest joc. A reveure. Objectiu del joc. El joc es diu quarto, objectiu del joc. Forma el tauler una línia de 4 peces que tinguin la mateixa característica en comú. Aquest alineament pot ser horitzontal, vertical o diagonal. Desenvolupament de la partida. El primer jugador serà escollit per sorteig. Aquest escollirà una de les 16 peces i l'entregarà al seu adversari, el qual haurà de col·locar les caselles i escriure una de les 15 peces. Si et quedes amb 3 peces, perds. Pots fer 4 en ratlla. Si fas en horitzontal, diagonal, 4x4. Cada vegada que perds, li has de donar una peça al teu adversari. Quan comences la partida, sol tens 8 peces i cada vegada vas a menys. Quan et queden 4 peces, pots moure una del taulell. Adeu i moltes gràcies. Disfruteu del quarto. Nosaltres hem après a jugar al laberint màgic. Per jugar necessitem 24 parets de fusta, que són aquestes. També necessitem uns símbols màgics, que són aquests. En necessitem 24. Després necessitem una bossa de roba i un dau. I també necessitem les figuretes dels mags i boles mecàniques. Amb el laberint subterrani fiquem els muros de madera, de fusta, i després el pis superior. Després fiquem els macs a les puntes i amb la canica sorta. Fiquem els símbols a dintre la bossa i sense mirar agafem un. El dau el tirem i hem de poder arribar al símbol sense que ens caigui la canica. I si no arribem i ens cau, tornem a la sortida. El guanyador és qui arribi al símbol. Espero que disfruteu i gràcies. Adéu. Adéu.